tingut aquí a Piera en aquesta presentació oficial per part de l'Ajuntament. M'acompanya també el regidor de Medi Ambient, entre d'altres, l'Àngel Sabater. I jo, més que res, volia fer una mica de balanç del que ha estat el primer any del nou servei de recollida de residus i de neteja viària. Ha estat un any d'una transformació profunda, amb un canvi de model necessari per modernitzar el sistema i fer-lo més eficient, ordenat i coherent amb el que és el nostre municipi. Hem substituït un model reactiu per un model planificat, amb contenidors tancats i la retirada d'elements que generaven desordre i un impacte visual que desmereixia molt el nostre entorn. Hem recuperat espais públics i eliminat punts negres i millorat clarament tot el que és l'entorn urbà. Els resultats són positius. Hem reduït el volum de residus destinats al rebuig, hem frenat pràctiques incíviques com les que ens tenien acostumats, que és el turisme d'escombraries, i hem fet, sobretot, un salt qualitatiu molt important en el que és la recollida selectiva, especialment en la fracció orgànica, amb menys impropis i millor qualitat del reciclatge. També hem desplegat el servei de porta a porta comercial per a grans productors, oferint un servei més eficient als establiments i contribuint també a un eix comercial molt més net i accessible. Paral·lelament a tot això, hem reforçat el que és el nostre servei de neteja viària. Hem ampliat recursos humans i materials i hem millorat la presència als carrers dels nostres barris i pobles. A més, hem posat en marxa una oficina d'atenció ciutadana, que aquí tenim algun dels membres que ens acompanyen, que agraeixo molt la tasca, que no ha estat fàcil, sobretot, per acompanyar en tot aquest procés de canvi i que així hagin pogut resoldre totes aquelles incidències que els nostres veïns i veïnes s'han pogut anar trobant amb aquesta proximitat que enteníem que des de l'Ajuntament havíem d'oferir. El model funciona. Hem avançat en ordre, amb eficiència i amb qualitat ambiental. Aquest només és un primer pas. Hem de treballar més perquè veníem d'un model que ara l'Àngel segurament us farà una explicació més curosa del model en el que veníem, un model que ja estava molt desfasat, un model que no era el que Piera ni la seva ciutadania mereixia. Era un pas que es havia de donar important, necessari i també val a dir que molt valent, perquè era un canvi molt gran en el que ens estàvem acostumats. Aquest primer pas vindrà donat després, que continuarem amb el desplegament del model dels barris per consolidar aquesta recollida més selectiva, més responsable i alineada en els objectius europeus. També vull aprofitar per donar les gràcies a la ciutadania i als equips de professionals per fer possible aquest canvi, que el que ens hem proposat com a equip és millorar el present i sobretot el futur del nostre municipi. I res més, dono la paraula al regidor. Bé, moltes gràcies, alcaldessa. Farem una breu presentació desgranant una miqueta amb més de dades quines millores s'ha fet amb el canvi de model de residus, què s'ha millorat, quines coses encara s'han d'acabar de canviar i per on hem d'anar per acabar que aquest sigui un model de 100% d'èxit. Llavors, doncs, és l'avaluació del primer any. Llavors, quin canvi d'estructural més fort que hem fet aquí? Primer de tot, el gran objectiu quin és? És millorar la recollida selectiva. Per què? Perquè Piera estava reciclant molt poc i molt malament. La qual cosa no podíem anar en aquesta línia, s'havia de fer sí o sí alguna cosa per revertir això. O sigui, no només, com he dit abans, teníem una empresa des de l'any 83 prestant el servei que estava caducada ja tècnicament i jurídicament, sinó
s'aprofitava també el fet de treure a concurs públic per millorar també jurídicament i tècnicament el servei. Teníem per tot el municipi 28, com vaig entrar jo l'any 2023, 28 banyeres on la gent menys escombraries i tirava de tot. La qual cosa era un problema perquè no hi havia cap mena de control i a la pràctica eren abocadors a l'aire lliure i era una cosa molt problemàtica. Això es va fer en la millor de les intencions fa molts anys, en el sentit que els barris puguin tirar la fracció vegetal i de por d'allà de manera còmoda, però havia de generar totalment i clar, no podia seguir d'aquesta manera. Llavors aquí tenim un exemple d'això, aquest d'aquí crec que és el final del carrer Can Claramunt, si no recordo malament. Teníem una banyera, aquí per exemple a la foto podem veure perfectament una nevera, joguines, sacs amb runa, o sigui menys por de tot. Què s'ha fet? S'han eliminat totes aquestes 28 banyeres i s'ha adequat la zona. Val a dir que crèiem que el fet d'haver retirat 28 banyeres seguirien trobant molts problemes en aquests llocs, però afortunadament això no ha estat així. O sigui, en molts llocs va ser retirar-la i automàticament va deixar d'haver problemes, amb algunes sí que s'ha hagut d'anar fent incidència i aquí és on ha entrat molt a l'empresa d'Àurea en fer la neteja de les zones de petites bosses o petits residus escombrables que hi ha en aquesta part d'aquí. Llavors, com ens ha evolucionat la taxa de recollida d'escombraria? Doncs afortunadament cap amunt, que és el que ja toca. Portàvem, com veieu aquí, des de l'any 2016 fins al 24, amb un interval 10, 12, però per sota del 15%, que és una taxa paupèrrima, molt baixa, que feia bastanta vergonya que el segon municipi de la comarca, com és Piera, tingui una taxa de reciclatge tan i tan baixa. Llavors, a partir de l'any 2025, que és quan hem fet el canvi de model, aquest estiu passat és quan entren els nous contenidors, entren els nous sistemes de recollida porta a porta, els nous sistemes, i veiem que supera el 15%, Pere, torna enrere, sisplau, ens superem ja el 15%, situem el 19%, això és la mitjana anual. Però ara ja hem vist les dades del mes de gener, que són les primeres dades consolidades del primer any, del primer mes de l'any 2026, que hem arribat al 40%. La cosa, doncs, ostres, ara sí que comença a haver un canvi i anar millor la cosa. És suficient? No, clar que no. La mitjana catalana està en 47 i ja és baixa, perquè l'objectiu de la Unió Europea és 60. Ens queda molt camí per recórrer. S'ha fet un salt qualitatiu? Sí, però encara falta molt per millorar. Prova d'això és que els contenidors de rebuig estan permanentment plens i els contenidors de fracció orgànica mai s'omplen. La cosa ens està indicant que la gent sí, està reciclant més, però encara no amb la manera com tocaria. Llavors, aquí a Piera tenim el fenomen turisme d'escombraries. Tenim municipis al nostre voltant que fan el porta a porta, estic parlant d'Hostalets de Pierola, de Sant Sadurní, de Vallbona d'Anoia, que jo tinc molta amistat amb l'alcalde d'Hostalets, amb el Gerard, i ell sempre quan surt traient pit, no, és que a Hostalets tenim la taxa de recollida selectiva del 90%, i molt bé, clar, perquè el que no reciclen m'ho vens a tirar al meu poble. I sempre faig la broma amb ell amb això. Però és que és veritat, o sigui, molta gent de Sant Sadurní, de Vallbona d'Anoia, Hostalets de Pierola, quan no vol reciclar, doncs ve aquí un lloc d'aquí Piera i ens deixa el regalet a terra. Llavors, quina manera tenim per evitar això? Doncs amb un sistema de contenidors tancats que només puguin obrir els vilatans de Piera amb identificació. Que segueix havent gent que ho deixa el residu a terra? Sí, ja ho sabem, però hi ha un servei d'inspecció que es dedica a obrir aquestes bosses i veure qui és l'autor d'aquest residu i anem tramitant multes. Ara mateix, avui hem celebrat la Junta de Govern local, que la fem cada setmana, i avui mateix han passat 3 multes, per exemple. Una de Can Mata i 2 del casc antic. Doncs són 300 euros cada una. Clar, al final és el pal i la pastanaga una miqueta. La pastanaga en el sentit que hem de millorar i hi ha al·licients per millorar, i el pal és aquelles persones que ni aquestes maneres tens de fer les coses bé quan t'ho facilitem tot, doncs s'ha de tocar la butxaca perquè, per desgràcia, és la manera com això millora. Llavors, espera, una enrere, sisplau. Quina prova tenim d'això? Doncs que portàvem tot en aquest interval de temps entre 10.000 i 12.000 tonelades que s'anaven a l'abocador d'Hostalets, i l'any 2025 vam tancar l'any amb 7.757 tones. Clar, ens han baixat les tones que van directament a l'abocador. Per què? Primer de tot perquè la gent està agafant més consciència de reciclatge, ara ho veurem més en detall,
per què hem tret les banyeres? Perquè tot el que hi havia a la banyera anava directament a abocador i hem establit el sistema porta a porta comercial i transport per saques que ara donarem. I és un número, però no estem satisfets amb aquest número perquè ha de baixar encara molt més, perquè estem al 40% i hem d'arribar més amunt. Llavors, quins salts que estem fent? Doncs una de les fraccions que més ens ha millorat és la fracció orgànica. Estàvem recollint unes 20 tonelades cada mes, més o menys, i ara estem a l'ordre de les 70. Home, és més de 3 vegades, està molt bé. És suficient? No, però és un bon indici. Per què ens ha augmentat tant la fracció orgànica? Per conscienciació, en sentit que ara que cada vegada estem anant als barris a explicar que tancarem els contenidors, els estem regalant un cubell per fer el reciclatge d'aquesta fracció dels residus orgànics, com també estem anant a botigues de menjar, fruiteries, restaurants, els menjadors escolars, i estem recollint tota aquesta fracció orgànica i l'estem entrant dins del circuit, que abans moltes vegades per desgràcia no hi anava, i el resultat d'això és aquest augment. Però també la qualitat, els impropis. Els impropis són aquells residus que estan on no toquen. Per exemple, si per cada 100 tonelades, abans, amb el sistema abans, de 20 tonelades, el 25% són 5 tonelades, doncs de 20 tonelades que generaven mensualment de fracció orgànica, 5 eren vidre, rebuig, plàstic o coses que no tenen res a veure. Ara, en canvi, de 70 tonelades que estem generant, doncs 7 només, menys de 7, perquè és menys del 10%, són coses que no toquen. Com s'ha aconseguit això? Abans els contenidors era un bujol amb la porta oberta a dalt per tirar qualsevol animalada dins, i ara és un foradet així que allà t'hi passa el que t'hi ha de passar, que és la brossa d'orgànica que generes a casa. Això ha fet que molta gent que abans tirava el que no tocava el d'orgànica ja no ens l'està tirant, la qual cosa ens ha millorat aquesta ratlla també. El rebuig voluminós, com hem dit abans, abans estàvem a unes 10.000 tonelades durant tot aquest període, doncs l'any 2025 hem tancat amb 7.657 tonelades, que hem de seguir treballant per reduir-la, és molt important això, però de moment ho estem baixant. I a tenir en compte que l'Ajuntament de Piera està pagant cada tonelada que se'n va a Hostalets, a l'abocador, vull dir, no de l'Ajuntament, a 135 euros cada tonelada, la qual cosa pots posar-te a triar o tirar una tonelada que em costa 135 euros o generar una tonelada de vidre que l'Ajuntament cobra diners per generar aquest vidre, o el paper que cobra uns diners per generar aquest paper, o els envasos que també cobra, o la fracció orgànica que paga molt poc i a més l'Agència de Residus de Catalunya t'abona un retorn del cànon, la qual cosa és molt positiva incrementar aquestes fraccions. Llavors, com estan augmentant? Doncs mira, aquí a les gràfiques es veu bastant clar. La fracció orgànica és la que hem triplicat, encara és massa petita, perquè és molt petita encara, té tendència a créixer molt més perquè hi ha molt a millorar en aquest aspecte, sobretot en els barris. Els envasos pràcticament l'hem doblat, la qual cosa estem molt contents amb això. Pensem que hem passat que teníem unes 90 contenidors d'envasos a tot el municipi i en tenim 166, o sigui el doble gairebé, la qual cosa estem facilitant més de 2 vegades aquesta fracció. El paper és una fracció que típicament es reciclava bastant, però ha augmentat una miqueta, sobretot pel tema dels cartons que generen les botigues, perquè els estem anant a recollir ara mateix, i la que més ha augmentat, la fracció vegetal. Per què? Perquè abans era una miqueta un campi qui pugui, i ara estem fent el que toca, estem fent una recollida discrecional a les cases i estem separant bé el residu. I el residu, en lloc d'anar a enterrar-se a l'abocador, se'n va a les plantes de tractament de fracció vegetal i poda. I també aquí expliquem, aquesta és una imatge, que aquí juntament amb Ambies, que és l'empresa de sensibilització i d'educació, vam fer amb els comerciants de Piera, que els hi vam explicar el que era el porta a porta comercial. Doncs aquest tipus de sessions, com les que estem fent ara amb els diferents barris, són accions que estem fent per sensibilitzar sobre el bon ús del reciclatge. Llavors, en el porta a porta comercial estem recollint el cartró i a la fracció orgànica fins a 80 establiments. Hi ha establiments que recullen tant fracció orgànica com cartró, perquè generen les dues, o algunes com en generen una de les dues fraccions. En total són 80 establiments, gairebé tots són del nucli comercial, que és el carrer Sant Cristòfol, Piereta, Pau Clarís, i fins a baix a la plaça del Creu, perquè ens entenguem, que és on tenim les botigues, que són els residus que generen. Això també per què? Perquè des de l'Ajuntament volíem mantenir tot l'eix comercial de Piera lliure de contenidors, perquè els contenidors que abans teníem soterrats
presentaven problemes tècnics, que a vegades s'espatllaven, que hi havia gent que hi deixava la porqueria fora, i clar, el carrer comercial, que és on la gent va passejar per comprar, havia de quedar el més net i endreçat possible. I la manera de fer-ho, anant als comerços a recollir aquests residus. Llavors també un altre sistema que s'ha implantat ara ja a tot el terme municipal és la recollida per saques. Abans es recollia la fracció vegetal a només alguns barris. Alguns barris sí, alguns barris no. Per què? Perquè quan es va dimensionar el servei als anys 80, doncs era als anys 80, però ara estem a l'any 2026 ja i les coses no podien seguir com estaven, i l'empresa anterior, tot i que se'ls va demanar, però és que l'empresa tècnicament ja no podia més, perquè havia arribat al límit de la seva capacitat tècnica. Es va implantar el sistema de recollida per saques, són 2 saques per habitatge, cada vegada que truques, i és un servei il·limitat i que a més és gratuït, perquè volem que la gent recicli. Aquí al nucli la gent estava avasada a deixar el seu residu al costat del contenidor el primer dijous de cada mes. I clar, això induïa a que molta gent, això va quedar gravat a pedra i la gent seguia mantenint l'hàbit de no, jo deixo un trasto al costat d'un contenidor i màgicament això desapareix perquè l'empresa antiga ho feixi perquè es va establir així als anys 80, però clar, una dinàmica que ara s'ha trencat i tots els ciutadans i ciutadans de Piera poden demanar aquest servei de recollida per saques que li venen a buscar la saca a casa seva i li gestionen. I a més, l'empresa Ambience en aquest cas fa el servei d'atenció al ciutadà, o sigui, s'encarrega de programar la recollida juntament amb Servitransfer, que és l'empresa de recollida de residus, per anar-los recollint. I ara estem de l'ordre de, em sembla que estem uns 10 o 12 dies de termini màxim de recollida des que la persona truca, en el pitjor dels casos. La qual cosa és un termini més que acceptable. Tenim a Cal Tarafa, que és un edifici històric que ens estimem molt d'aquí Piera, davant del Passeig del Peix, una oficina d'atenció al ciutadà. O sigui, allà tenim tant atenció telefònica per WhatsApp, és que aquí és més fàcil que enviar un WhatsApp, ja no hi ha res al final. Però a més tenim un servei d'atenció personalitzat, o sigui, les persones poden anar, inclús obrim els dissabtes al matí també, alguns dissabtes al matí, perquè la gent pugui anar allà a informar-se o presentar el seu dubte o per programar una recollida d'un sofà de casa perquè se l'ha canviat o el que hagi de menester o perquè ha perdut la targeta o el que es necessiti. Per què és important separar? Doncs l'any 2024 1 milió d'euros dels vilatans de Piera van anar enterrats a hostalets de Pierola. I clar, és una cosa que no pot ser. Preferim invertir 1 milió d'euros en asfaltar algun barri, en canviar canonades d'algun barri que té les canonades d'aigua com les té de fibrociment, o s'ha de construir, s'han de fer millores al camp de futbol, s'han de canviar moltes coses d'enllumenat públic, s'han de fer moltíssimes coses al nostre municipi, però no ens podem permetre enterrar 1 milió d'euros sota terra, perquè és un dispendi de diners que no porta enlloc. Per tant, com menys resta i rebuig es generi, millor, perquè menys haurem de pagar a l'abocador d'hostalers per gestionar-nos els nostres residus. En quant a neteja viària, també un canvi que hem fet és s'han posat molt més recursos, sabem que poder no són suficients, però és una cosa que s'ha d'anar treballant i s'ha d'anar fent les coses ben fetes, perquè fins ara el servei de neteja viària s'està portant entre brigada municipal i Àuria subcontractat, però una miqueta jurídicament d'aquella manera, i s'havia d'endreçar i s'havia de fer les coses ben fetes i com toquen. Llavors s'ha diferenciat molt bé les coses que fa brigada i les coses que fa Àuria, i a més Àuria amb més dotació de material tant de recursos com de personal, amb la qual cosa això ha redundat en una millora del servei. Que s'ha de poder seguir ampliant per millorar encara més, clar que sí, però aquest és un primer pas que hem fet. Llavors, què hem passat, per exemple, amb escombrada motoritzada d'1 a 3 vehicles, els vehicles han estat elèctrics, a més, per un tema d'emissions i també per un tema de soroll, que ens minimitza molt, i l'escombrada manual hem doblat els operaris. Val a dir que tots els operaris que treballaven abans han estat subrogats, la qual cosa els treballadors no han perdut el seu lloc de treball i la seva immensa majoria, crec que pràcticament tots, són gent de Piera, la qual cosa, com que viuen aquí, s'estimen al seu municipi i coneixen més les vicissituds que té el nostre municipi. Llavors, hem reforçat el servei, que fins llavors eren 10 persones, a 15, o sigui, ja són 5 persones més que estan treballant, i ampliant la jornada. I també estem fent molta incidència amb les desbrossades. Piera té moltíssimes zones verdes al nostre municipi, i estem fent 3 voltes a l'any, que vol dir que a Can Claramunt aniran a desbrossar 3 vegades a l'any. I en anys, afortunadament, tan plujosos com han estat l'actual, això
doncs és una cosa que s'ha de tenir molt present, perquè es genera molta fracció verda, que després, si s'asseca, és un perill d'incendis també. Però bueno, avui de medi ambient vull parlar de residus, no d'incendis, ja parlem un altre dia si voleu. El desplegament físic, com he dit abans teníem en tot el terme municipal més de 600 contenidors petits de 1.000 litres de rebuig, teníem uns 200 petitons de fracció orgànica i 90 cada fracció de recollida selectiva, o sigui, 90 de paper, 90 d'envasos i 90 de vidre, la qual cosa era totalment insuficient, faltaria més. Què s'ha fet aquí? S'ha posat el concepte illes completes, o sigui, allà on hi ha un contenidor han d'haver tots els contenidors. Per què? Perquè si no la gent és mandrosa i si està acostumada a que aquí només tinc rebuig, més tiro rebuig i no reciclo res. No, això s'ha acabat. Hem instal·lat a tot el terme municipal 166 illes completes en totes les fraccions perquè tothom pugui anar i reciclar com toca això d'aquí. I aquests contenidors, a més, són més grans. El de fracció orgànica eren bujols d'aquests petits, ara m'han matat, no sé la capacitat, de quina capacitat? Eren de 60 litres, de 360, o sigui, un contenidor petitet, i ara és de 2.000, o sigui, multiplicat per 8 la capacitat de la fracció orgànica. I així amb les altres fraccions iguals. Per què? Perquè és important que el sistema doni capacitat. I la capacitat de recollida triplicada. Tenim, com heu vist abans, els 2 camions de càrrega lateral, tenim un de càrrega posterior per recollir desbordaments, un camió en pop, tenim més mitjans tècnics per fer la recollida com toca. L'objectiu final, crear consciència a nivell de ciutadania del reciclatge, és una feina ingent, és una feina d'anys. No és que s'hagi començat ara, però de forma molt més extensiva i intensiva s'ha començat ara realment, amb la contractació de l'empresa Ambiens en aquest aspecte per fer difusió ciutadana, atenció al ciutadà, però també a nivell de fer xerrades. L'altre dia la senyoreta, la professora del meu fill, com que sap que sóc el regidor, em va convidar a l'escola si podia fer una xerrada amb els nanos, i vaig anar jo encantat i vaig estar explicant. I els nanos són els que estan més conscienciats al final del reciclatge. Al final són els nens i nenes que arrosseguen els papes i mames a reciclar la qual cosa, està superbé aquest tipus d'accions. I anar augmentant això. Llavors, ara estem en fase, tenim els contenidors del nucli que estan tancats, només poden obrir la gent que vivim en el nucli, i ara l'11 de març, o sigui la setmana que ve, la meitat de barris de Piera tindran tancats els seus contenidors. I l'última fase, que és els barris grans que quedaran, que són, si no me'n deixo cap, Can Claramunt, Can Canals, Can Bonastre, el Portell, Can Creixell i Can Cairot, crec que no me'n deixo cap, i Can Bou, tens raó. I aquests són els últims barris que quedaran, que també són els més grans que hi ha en població, i quan hagi conclòs això ja tindrem el sistema totalment desplegat. Llavors, el sistema està molt bé i és molt eficient, però s'ha de seguir treballant. Per què? Perquè, el que dic, la gent encara té la mentalitat de això de reciclar no va amb mi. I és una cosa que és una feina de molts anys que s'haurà de fer, que ara hem arrencat, però s'ha de donar continuïtat a això d'aquí. I ja, per acabar, dir que el model funciona. Les escombraries són molt escandaloses, perquè de seguida pots tenir 100 persones que estan reciclant i ho estan fent molt bé, però que tinguis una persona que no recicla i deixa el regalet a fora, canta molt, ja ho sabem. I sabem que tenim gent del nostre municipi que és una miqueta salvatge en aquest aspecte, però també sabem que les empreses estan fent un gran esforç, les empreses i també l'Ajuntament de Piera, en netejar i deixar les coses netes cada dia, i que moltes vegades deixen impecable al matí i a la tarda algun simpàtic ens ha deixat algun regal. El model funciona, però necessita temps perquè la gent se la vagi fent seu. O sigui, tot canvi sempre comporta reticències i la gent que és reàcia i gent que criden al boicot i ara cremaré els contenidors i coses d'aquestes, però al final la gent acabem perquè veieu que és un sistema que és més net, és més eficient i al final posa les coses més pràctiques. Partíem d'un model de contenidors que estaven trencats per tot arreu, que els pedals no funcionaven o que feien pudor a un sistema modern. A la ciutat de Barcelona, la capital del nostre país, tenim aquests mateixos contenidors, estan més que aprovats a nivell d'ergonomia, o sigui, és molt millor. Hi ha més comoditat, els comerços ara els hi anem a recollir a la porta.
a les persones que fan un trasllat o que tenen fracció vegetal dels seus jardins i anem a buscar a la porta també, o sigui, i per WhatsApp, o sigui, més fàcil que això al final és que ja no es pot fer res més. I hem fet molt, però queda el camí per fer? Sí, clar que sí. A Piera hi ha barris i sobretot pobles que tenen una orografia una miqueta complexa i sabem que el model de contenidors tan gran doncs poder no és el millor, el més òptim per fer-ho. Llavors, en un futur, el que s'haurà de fer és plantejar en algunes zones de Piera, com poden ser el casc antic de Piera o el nucli de Can Guilera, d'Albadorc, de Sant Jaume, un model d'illes més petites, amb uns camioners més petits, com es fan en altres municipis, com per exemple el nucli històric de Mataró, que fa un sistema similar. Però això són passos que s'han de seguir en línia de què? De que ara estem al 40, però no estem contents i hem d'arribar a un percentatge molt més alt per no enterrar tants residus. I fins aquí, que si no m'enrotllo molt, que jo soc sense guió, jo vaig xerrant i vaig explicant, a partir d'aquí qualsevol pregunta que tinc als mitjans de comunicació, doncs, amb molt de gust de contestar-los. Els mitjans vam rebre bastantes queixes a finals de l'any passat, veïns que es queixaven del nou model. Era una mica com havíeu solucionat això i una mica la recepció dels veïns. Sí, és el que deia al principi, la gent és reticent al canvi moltes vegades. Hi havia parts de veïns que es queixaven, no vull dir sense raó, però deia que es queixaven perquè li feia mandra, perquè tenia el contenidor aquí i ara el té 2 carrers més enllà, i al final dius, escolta, he de treure illes de petites de contenidors més de rebuig per posar-ne illes completes, per tant, això vol una redistribució, o perquè el camió ara ha de recollir per la dreta, tècnicament ha de ser així, per tant, ha d'anar aquí, però sí que hi havia veïns que tenien raó, i aquest feedback ha anat bé, perquè hi havia les empreses i juntament amb els serveis tècnics de l'Ajuntament ens van presentar la proposta, mira, les illes de contenidors anirien aquí, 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 però després els veïns es diuen, compte que aquí aquest revolt passa no sé què, o compte que aquí hi ha no sé què, i hem anat fent aquests moviments, i hem anat ajustant. A títol d'exemple, aquí mateix, aquí sota, aquest és el carrer La Plana, hi ha una illa de contenidors que els comerciants d'aquí se'ns estan queixant, i els del casal mateix, i aquesta, doncs, ara fa poc van decidir de traslladar-la aquí al carrer Maragall, per posar un exemple. Són coses i molta gent es pensa que al moment que plantava un contenidor jo quedava com soldat a terra escrit en pedra, i diu, no és així, hi ha ajustos que s'han pogut fer i que se n'han fet i que són inherents al servei, i és el que et dic. I llavors, això ho hem volgut canalitzar molt també amb els serveis d'Ambience, en aquest sentit que feien atenció ciutadana, que era també perquè moltes queixes venien moltes vegades de que la gent no tenia la informació, o que no sabia com es feia una cosa, o que es pensava que al final corren bulos aquí i animalades les que vulguis, o que cada vegada que jo passava la targeta per el contenidor em cobraven. No, hi ha coses que no són certes, i des del Servei d'Atenció Ciutadana s'ha anat donant resposta a aquestes preguntes en aquest aspecte. Seguim tenint, sí que el punt més àlgid de queixes va ser, penso, en el moment que vam posar els contenidors, que va ser a l'estiu, que a més va coincidir un estiu bastant calorós, que vam tenir, doncs, clar, treure el contenidor vell, netejar la zona que hi havia residus, retirar les banyeres, clar, són processos que són traumàtics, en certa manera, i per molt bé que ho faci l'empresa sempre hi ha coses a polir, i en som plenament conscients. Però realment el volum de queixes ha disminuït moltíssim. Sí que de tant en tant encara en tenim alguna però les que acostumen a haver-hi ara són queixes que no estan fonamentades en el sentit que el vehicle està enfadat i que ha de caminar més o menys. Però sí que tenim detectats casos de que no es podran deixar 100% perfecte, ja estic pensant ara, per exemple, amb el casc antic de Piera, fins que en una futura licitació posem un sistema de contenidors més petitet, per exemple. No sé si t'he contestat o... Sí. Abans parlaves dels objectius, de les mitjanes catalanes a nivell de reciclatge, de la que demana la Unió Europea, de que calia fer molta més feina encara. No sé si teniu algun objectiu, algun número que us hagueu proposat a curt, mitjà termini? Jo, però això ja és egoistament, jo voldria almenys tancar aquest any 26 algo per sobre de la mitjana catalana. Ens estem acostant, la mitjana catalana està al 47, aquest mes de gener vam arribar al 40, però poder el mes de febrer estem al 35, perquè és una cosa que fluctua molt. Jo em quedaria bastant content si veig que almenys hem tancat l'any per sobre la mitjana, perquè voldria dir que
En 3 anys hem passat d'una taxa paupèrrima, que a mi de veritat em queia la cara de vergonya quan anava a l'Agència de Residus de Catalunya a parlar de coses i em deien què m'estàs dient, Piera, que tu tens un 15% de reciclatge i la mitjana està 3 vegades per sobre i l'objectiu primordial, però no només de Piera, sinó que tenim tots els ajuntaments europeus, és arribar a la mitjana dels 60, que és el gran objectiu que tenim i si poguéssim tenir molt més millor, perquè és el que dic, com més alta és la mitjana, menys residus estic generant per l'abocador i menys estic gastant diners a l'abocador, la qual cosa, enterrar diners és un mal negoci. No sé si hi ha més preguntes i si no. Moltes gràcies a tots per assistir i ens veiem aviat.